Hola, sóc la Maria Rosa Ena, la directora de l'Institut Francesc Ferrer i Guàrdia de Sant Joan Despí. A l'Institut fem ESO, batxillerat, cicles formatius de grau mitjà i cicles formatius de grau superior. Us aconsello que mireu la nostra pàgina web i consulteu les nostres xarxes socials, Facebook, Instagram i Twitter. Allà tindreu tota la informació de les activitats que anem fent setmana rere setmana i de tots els projectes que tenim posats en marxa. Què us oferim a l'Institut Francesc Ferrer i Guàrdia? Doncs us oferim un bon clima d'estudi i de treball, som un centre plurilingüe internacional, fem anglès, francès i alemany com a llengües estrangeres, som un centre on fomentem els projectes transversals i el treball en equip, les habilitats artístiques, la creativitat, treballem per la innovació, per l'excel·lència, som un equip de professionals molt il·lusionats, on posem molta emoció en tot el que fem i realment us recomano que vingueu al nostre institut. Per tant, benvinguts i benvingudes a l'Institut Francesc Ferrer i Guàrdia.